estem molt contents des de la UGT de Catalunya perquè estem reunits amb els companys de Barna Sants amb una iniciativa que hem creat les dues associacions per reivindicar fonamentalment l'art i la cultura amb Barna Sants, perquè són els que saben i han fet això i totes aquestes activitats durant molt de temps, i amb nosaltres que coneixem el món laboral des del 1888. No? Per nosaltres fer aquest tipus d'accions és molt important, primerament perquè si sempre mirem cap enrere, pues, la cultura i la música i les lletres dels poetes han anat vinculat a qualsevol tipus de reivindicació social. No? Vull dir, si pensem en la Guerra Civil, pues, escoltem el No passaran, tots ho sabem, o el Belachao, no? O si parlem de la dictadura, tothom sap l'Estaca, per exemple. No? Vull dir, sempre ha hagut una cançó darrere d'una acció social i darrere d'una reivindicació com la nostra. No? I en aquests temps tan importants que sembla que estan tornant a venir els fantasmes aquells de fa 100 anys, en aquests temps en la societat sembla que està oblidant el perill que suposa, pues, l'avenç de l'extrema dreta com altres coses importants, pues, per nosaltres era important, igual que estem fent amb altres accions, de reivindicar la nostra cultura, el nostre passat, i el de reivindicar que sempre darrere d'una acció social, d'un triomf social, sempre ha hagut un objetista o una objetista al darrere, pues, per nosaltres era important obrir aquest espai amb els companys de Barna Sants, obrir les terrasses, que trobem que a banda és un espai molt agradable i que serà un lloc on els músics també s'ho passaran i gaudiran dient el que ells saben dir, el que ells saben fer de la millor manera possible, amb un públic que serà sensible i evidentment receptiu amb l'espai que nosaltres volem, que és casa nostra, i també obrim casa nostra a la ciutadania, no? Pues perquè sàpiguen la gent que ve que això és casa seva també, no? I que des d'aquí, des d'aquesta casa, trobaran les... l'ajut per reivindicar totes aquestes intencions i reivindicacions socials que es busquen. No? Volíem dir que aquesta iniciativa s'emmarca precisament amb aquest terreny, amb el terreny de la cultura, on, en aquest cas, la paraula musicada, el que coneixem com a cançó d'autor, és la protagonista fonamental. Cançó d'autor, que significa explicar, narrar, històries que ens fan pensar, que ens expliquen la nostra vida quotidiana, la nostra situació anímica, el moment concret d'una lluita determinada. És aquella cançó que està involucrada amb la gent. Com sabeu, el Barna Sants enguany ha tingut com a lema fonamental "Jo no canto per cantar ni per tenir bona veu", del assassinat pel feixisme Víctor Jara, cantautor referent de la nova cançó llatinoamericana, de la nova cançó xilena. Aquest "no, jo no canto per cantar ni per tenir bona veu" significa que l'important és que per què es canta, què es vol dir cantant, a qui ens adrecem quan cantem. I això sempre és així, sigui un cantant comercial o sigui un cantant que ens explica què passa al taller 5 de la SEAT. És igual, és a dir, tothom canta coses adreçades, o un per entretenir i per tant per no pensar, i un altre perquè es pensi, perquè d'alguna manera sabem perfectament que aquell que pensa està en millors condicions de defendre's, diguéssim, personalment i col·lectivament. Ens venen moments complicats que tindrem que, com sempre, defensar els valors que fan que un poble sigui gran de veritat, que són els valors de la fraternitat, de la igualtat, de la llibertat, de la solidaritat, i en aquest terreny la cançó juga un paper fonamental, com molt bé ens ha explicat el company de la UGT. Així que aquesta iniciativa aquest cicle, petit cicle de cançó d'autor a les terrasses, en aquest cas a les terrasses d'aquí, que tenim unes vistes fantàstiques, com ens deien abans, perquè des d'aquí veig les tres ximenees, emblema fonamental d'una de les conquestes obreres fonamentals, és a dir, que han estat defensades, perquè si no es defensen aquestes conquestes, com et descuïs, t'aixequen la camisa ràpidament, diguéssim, i per tant, és moment de defensar que les pensions puguin ser revaloritzades com ha sigut aprovada per llei a partir de l'IPC, és el moment de defensar que sigui augmentar el salari mínim interprofessional, és el moment de defensar totes les polítiques socials que s'han fet des del govern central. I això es defensa, en el nostre cas, amb aquestes cançons que cantarem aquí aquests dies. És que a mi em parece una iniciativa magnífica,
desde su origen, además, Movimiento Obrero, Bernard Sanz, es decir, ese tipo de música con un mensaje, con una letra detrás, que explican unas cosas diferentes a lo que dice Pera, que es el entretenimiento, que también es fantástico, porque está muy bien tomarse una cerveza y mover el culo un poco, pero también hay que pensar. Y me parece que entre todos ponemos nuestro pequeño granito de arena para empezar otro camino que lleve a pensar un poquito más a la gente, a los poquitos que podamos ser aquí, porque no cabe mucha gente, pero si eso salimos todos un poquito más concienciados y felices, que es un poco pues lo que me pasaba a mí cuando hablaba con Javier Crae, que me sentía mejor porque había aprendido de un tipo que sabía más que yo, que sabía ponerle palabras a sentimientos míos, a emociones mías. Pues si los que vengamos aquí, entre todos, salimos un poquito mejor así y lo vamos explicando a otros, pues poco a poco iremos creciendo y podremos resistir mejor.